Diumenge a la tarda, el grup A de Nacional Catalana es juga a hoquei en joc. Des del pavelló Lluís Bacs de Girona, GEC Capellades. Els gironins volen continuar amb la bona dinàmica de les últimes setmanes, mentre que el Capellades vol un triomf a domicili que el consolidi a la zona alta de la classificació. Diumenge a les 4, segueix el partit a la teva televisió.